Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Restaurant Arrosseria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Diari de bord. Dijous 6 de maig, 73è dia de navegació. Continua la nostra aventura cap a l'Estret de Magallanes en aquest mes de maig, que els romans van anomenar Maius, un nom que procedeix de la deessa romana Maia, que regeix la fertilitat, la castedat i la salut. Avui que l'esport centrarà bona part del nostre magazín. Sense fer competència a tot l'esport d'Andreu Mirallès, coneixerem Ferran i Vigo del Taus Amposta Rugby, que van debutar al Campionat de Catalunya. Descobrirem el món de la moto de la mà de Dani Subirats i acabarem fent una mica de màgia amb MJ Il·lusionista, mentre Amado continua passejant per les Terres de l'Ebre. En aquest 6 de maig que es commemora el Dia Internacional Sense Dietes, a fi de crear consciència sobre el dany físic que corren les persones que s'exposen a estricte règim dietètic sense cap control per part de professionals. Continua el nostre viatge cap a l'Estret de Magallanes. Pugeu a bord de la nau Victòria. Però en aquest cas tu no estàs vivint d'això. No sé si dins patrocinadors, no sé si hi ha gent, perquè tampoc no és un esport que potser és poc visible, potser molta gent no sabia que Dani o que tenim un pilot així sí. Aquí al territori. Malauradament pels deports de motor doncs, sí, vull dir, és un gran esforç econòmic per tots i no estem passant els millors moments en quant a demanar sponsorització i ajudes a la gent, perquè tothom ho estem passant malament. Llavors, no estaria mal a veure si la gent s'animés una mica a ajudar, no sols a mi, sinó a tot el que són tots els companys de les Terres de l'Ebre que impliquem part del nostre temps i del nostre salari, evidentment, I tant. En intentar donar imatge de les Terres de l'Ebre arreu de, ja sigui d'Espanya, d'Europa, inclús més. I tant. Però tot estaria bé, la veritat. Una espentejadeta. Bueno, aquí com a veure si una mica l'Estret de Magallanes avui o el teu debut, que tu te sents més còmode a la moto que no pas al sofà de l'Estret, però a veure si serveix una mica pues, algú que mos estigui veient, no cal que sigui només un empresari, pot ser alguna institució, que en tenim unes quantes d'importants i que pensiguin pues, això, que la fin, aquests 6 dies, no, aquesta prova internacional pot servir pues, per a això, per a promocionar el territori. Sí, després ho recordarem també una mica. Què implica? Com te prepares per a una prova així? Perquè, clar, estàs contínuament, mentre treballes, dones classes i concilies la vida familiar, no pots dedicar tot el temps que voldries a la moto? Pues, la veritat és que sí, és difícil, és difícil. Gràcies a Déu tinc una família que m'apoya molt. Molt vol dir que és la primera que em diu marxa a entrenar, que és tot teu bé, fes, no hi ha problema. Ja ens ocuparem nosaltres de, ja sigui de les tasques de casa, ja sigui de, inclús de la mateixa feina del negoci de casa, vull dir, per part d'uns pares, doncs ja em donen este temps per a poder invertir en la moto. I inclús ara que m'he lesionat i sabem el que passa si es lesiones, no pots treballar, per part de casa, doncs bueno, m'ha apoyat molt, estic molt content i això és el que doncs, encara m'anima més a tirar endavant, sí. És així. Des de que vas començar a competir, Dani, ha anat evolucionant també la competició o tu veus que... No sé si, com que el món també canvia molt i evoluciona molt, no sé si a nivell de competició, a nivell d'enduro, has pogut notar que... Sí, la veritat és que, més que res, el que estic notant, que sí, el nivell sempre està a un nivell altíssim, hi ha gent que dedica moltes hores a entrenar i preparar-se. Que s'hi dedica només en això. Sí, exacte. Però també veig que a base d'esforç i implicació, el meu nivell d'ús també està pujant. Està clar que sóc jove, li porto potser en el món de l'enduro competint 4 anys. Espero, pues, en un parell d'anys o 3, pues, encara pegar un salto més important, saps? I quin va ser el clic per a la competició? Perquè una cosa dius, bueno, m'agraden les motos, ho vaig provant, me vaig a la muntanya, m'ho passo bé, però quin és el moment que dius,
perquè claro, la competició sempre serveix una mica, no, com a mida, sí, de dir, vaig a provar-me a veure com estic. Sí, sí. És curiós perquè la primera moto que vaig tindre, recordo la meva dona que em va dir, però la moto que faràs és la moto. I faig, no, que la moto doncs, només és per entrenar o per passar-me bé. I recordo el primer dia que li vaig dir, me vull apuntar a la carrera, em va dir, tu recordes el que em vas dir fa uns anys atrás? I faig així, i faig, però és que m'apeteix veure on estic, m'apeteix evolucionar, perquè de fet la manera d'evolucionar com a pilot és anar a les carreres. Potser estem parlant que una carrera són com 8 o 9 entrenos. Vull dir, evolucionar està en una carrera que és molt important fer carreres. És per anar això. Home, i suposo que veus a pilots, també t'hi fixes com ho fan els altres, no? Quines han sigut les teues errades per millorar-les, què és el que et falta, no? En què ha fallat la moto, que pot ser... Evidentment. I la gent del món de l'off-road, o del dic off-road quan dic motocross, trial, enduro, tenim la gran sort que pràcticament vivim amb els professionals. Vull dir, nosaltres anem a una carrera i podem estar com ara de tu a tu en un campió del món. Pots parlar-li, pots tenir una conversa. Ho veig difícil que en un deport, ja sigui futbol... Tipo el futbol, pugues estar aquí al costat de Messi, no? Un que juga a primera catalana. Ho veig completament impossible. En canvi, el fet de poder interactuar en figures del meu esport te fa inclús, te dona un plus de motivació, ganes, de tot. Vull dir, t'ajuda molt a progressar, la veritat. És molt. Costa molt integrar-se a la moto, és a dir, perquè jo suposo que qualsevol competició, la moto i tu, arribeu a ser com una espècie de conjunt, no? Sí, la veritat és que costa molt ficar-la a punt, sobretot les suspensions. De fet, diria jo que és la part clau de la moto, són les suspensions. La potència, el món de l'enduro, és important, però és una cosa secundària. En canvi, a la velocitat estem parlant que si tu no tens la moto més ràpida, difícilment pots estar davant. Aquí és l'habilitat del pilot. Llavors, el que hem d'aconseguir és que la moto sigui el màxim confort pel pilot possible. Jo crec que per mi un setting de suspensions adequat és la clau de l'èxit. Llavors, com podeu veure, doncs, no són suspensions de sèrie, són suspensions pata negra. Aixequem-ho. No, tu, perquè jo tampoc no... A veure, me diràs, mira aquí o mira allà, jo ho tindré complicat, vull dir que no... De fet, són suspensions pata negra, preparades per Eric Auger. Eric Auger és un preparador de la marca White Power. Vull dir, ha fet un treball espectacular amb les suspensions. Vull dir, estic molt content de com funcionen. Però què li vas dir, tu quines volies o què necessitaves? Sí, a partir d'unes característiques... Ell agafa uns estàndards sobre el pes i sobre aquí juguem. De dir, hòstia, Eric, doncs m'agradaria que el primer tram fos una mica més sensible. O no, al contrari, més dur. I al revés, doncs en l'alta velocitat, baixa velocitat. És que hi ha infinitat de settings, configuracions, regulacions. És una mica un caos. Tot i ser un amateur, a vegades és difícil ficar a punt la moto, però bueno, ho he aconseguit i estic extremadament content. Sí. I llavors, si fixes també com vas en les motos dels altres, dir, home, doncs porta això, no? Com tu dies, suposo que ho parleu, no? Sí, jo m'he posat això perquè em funciona així. Sí. No sé si tu també agafes idees a través dels altres. És curiós, no sóc un... Vull dir, jo me baso en les meves idees i les meves idees les aplico a la meva moto. I és curiós perquè tinc companys que pugen a la meva moto i se senten més còmodes a la meva moto que inclús a la seva, saps? Com ho fas? La veritat és que no sé com ho fa. Tot surt sol, saps? Tot fluix. Molt bé. Llavors suposo que aquesta fluïdesa és la que... No sé. Per aquesta moto, si la busquéssim ara, no sé, algú que volgués, mos estés mirant i volgués saber el preu, que tots som xafarders, no? De dir, quina moto és, que hauríem de buscar? Sí, bueno, la veritat és que... Que no té res que veure en la que vas comprar, però bueno. No, de fet és una gas-gas, 3,5, vull dir, no, és una moto que està al mercat, vull dir, tu la pots adquirir. De fet, jo l'he comprat aquí a Tortosa, a Fàbregas, vull dir, que enguany ha impulsat un equip, ja sigui enduro o motocross, per a veure si la gent mos animem més a fer carreres. I no, jo l'he comprat d'aquí a Tortosa, vull dir, la moto és d'aquí a Tortosa. Sí que després, doncs, entre suspensions, que si escapes, configuració de manilla, tiges, jo me l'he ficat al meu gust, que és el que parlàvem, però de fet és una moto quasi de sèrie. Dani, físicament, a part d'entrenar, a part de competir, has de tindre, com tu dies, perquè si has fet com aquell que diu unes suspensions a mida, vol dir que tens un pes que no pots passar d'allí o no? Vull dir, t'has de controlar també, pregunto. Exacte, a veure, la implicació, quan t'impliques en alguna cosa d'aquestes maneres, ja portes una vida una mica sana, per dir-ho d'una manera. Pues intentes fer deport, intentes menjar bé, entre cometes. A tots m'agrada fer una mica el llèvol, no? Però aquí ho tenim fàcil, que tenim bon producte de proximitat. Sí, tots m'agrada fer una mica el llèvol i a mi és a mi, el dolç me torna loco.
però tot i així, sí, ens ho hem de mirar, ens ho molt. No podem estar pujant 5 quilos, baixant-los, no. No, no, vull dir, sí, m'ho miro, m'ho miro. Abans d'una carrera, molts de nervis, molta tensió, molt... Els primers 2 minuts, la veritat. Els primers 2 minuts, sí, me fico una mica nerviós, però és només concentrar-te en el que tens davant la roda i se'm passa tot. I llavors te s'olvida. Sí. I quan acabes? Depèn com t'hagi anat la carrera. Si la carrera ha anat bé, doncs és el gran moment d'eufòria, si la carrera ha anat malament, doncs una miqueta decepcionant. I físicament, no sé, de dir, jo què sé, doncs, cansat, sí, agotat, sí, o no, sí. O estàs tan tenso que no... Este és el problema dels 6 dies, que estem parlant que són 6 dies seguits de moto. 6 dies seguits. D'unes 5 a 6 hores cada dia mínim, 6 hores pegant-li canya. Jo estic parlant que una cursa de fin de setmana doncs, és 1 o 2 dies el mateix temps i jo el segon dia ja estic cansat. Llavors, clar, 6 dies seguits. 6 dies seguits. Pues, claro, tinc un pla d'entrenament per a aquests dies i, evidentment, m'enduc un fisio. Un fisio per recuperar-te, no? Claro, sí. Suposo que també... Sí, sí. Déu-n'hi-do. I què té de peculiar aquesta carrera, aquests 6 dies? Què té? Que no sé, de dir... O és pareguda a un enduro que podem veure per aquí al territori? Sí, el que és el format de carrera no deixa de ser un enduro convencional dels que podem trobar a un campionat d'Espanya. És el mateix, l'únic que és la prolongació del temps dels 6 dies. Claro, jo el que pretenc fer en aquesta carrera és veure on arribo, a veure quins són els meus límits. També anar allí a passejar-me tampoc no hi aniré. Vull dir, jo vaig per exprimir-me i veure exactament quins són els meus límits. Per a competir, tu vas a competir. Exacte, exacte. Això implica que els entrenos que estic fent per a la preparació d'esta cursa pues estiguin a l'altura. Vull dir, pues potser hi ha matins que estic 8 o 9 hores sense parar. O sigui, paro, reposto, me'n torno, arribo a casa, torno a repostar i me'n torno a anar. Així 3 vegades. Vull dir, sí, sí. I com ho veus, tens temps? Perquè estem al maig. Sí, la veritat és que... Tres mesets, no? La veritat és que el que m'ha desanimat una mica, entre cometes, ha sigut el peu. Perquè, de fet, va ser inscriure'm a la cursa i el fin de setmana següent va ser com vaig fer això al peu. Clar, jo porto un mes de recuperació que físicament poca cosa he pogut fer. Però, bueno, tinc temps. Estic relaxat i motivat. I quin seria un bon resultat per a tu? O què estàs imaginant de dir, a veure, voldria arribar a... No m'agrada banyar-me en tema de resultats de dia, hosti, doncs m'agradaria fer un top 30 o un top 40. La veritat és que m'ho vull passar-me bé i veure'm ràpid. No busco res més. Jo si em veig bé i ràpid, indiferentment de quin sigui el resultat, jo per mi ja serà tot un èxit. I et consideres que ets més bo en algo dins d'enduro? Doncs quan hi ha això, normalment fallo menys, no ho sé, ja ho sé que és complicat això, però... Sí, la veritat és que el que em dona molt bé és el pas per curva. Crec que tinc un pas per curva molt fi i molt ràpid. Llavors, el meu punt feble crec que potser són les rectes de molta velocitat. No... Evidentment que sempre tinc al cap les meves obligacions i aquestes obligacions són les que... Te frenen una miqueta. No em deixen acabar de donar tot el gas que jo voldria donar. Però, a veure, de fet, no deixa de ser... No, és un hobby, no és el meu pa, això. Llavors, el que hem de fer és passar-m'ho bé i intentar aprendre mal. Que és, home, sí, busca l'equilibri entre això, de dir un hobby que vull tirar avant, però a la vegada que me permeti continuar treballant. Així és. Un vestuari especial per a les competicions? Sí, la veritat és que no escatimo, en quant a lo que són proteccions, no escatimo mai, vull dir, sempre intento equipar-me en lo millor. De fet, la setmana passada vaig comprar unes ginolleres que em van costar quasi 1.000 euros, unes ginolleres, però bueno, sempre busques pues, lo que és lo millor per a tu, no? Vull dir, la seguretat meua crec que prevaleix per tot lo demés. Vull dir, escatimarem una mica la moto, però en lo que és en la seguretat personal, no? Jo aquí veig, no sé si la gent des de casa ho està veient, però que hi ha un munt d'espais per a poder posar publicitat. Vull dir, no és per res, però he pegat així una mirada i trobo que cabria. Per tant, tots aquells empresaris o entitats que vulguen fer cap a finals d'agost a Lombardia. A Lombardia, a Itàlia, en esta Fin Six Day, en aquesta carrera de 6 dies, amb Dani Subirats competint, doncs... Poden trobar-lo. On te poden trobar, Dani? La veritat és que em podeu seguir en el perfil d'Instagram, com a Dani Subi, igualment en les xarxes socials com a Facebook. Vull dir, allí estic completament implicat. I actiu, i veurem una mica com t'estàs preparant i tot. Sí, vull dir, tot està allí. I ojalà animo a la gent que si tinc ganes de participar, en col·laborar, vull dir, jo els...
Encantat, en les mans obertes, sí, sí. Pues ja ho saben, si volen participar i gaudir d'este somni, que està a punt de fer realitat Dani Subirats, ho podem fer. Dani Subirats a través d'Instagram o a través també de les diferents xarxes socials per a posar-se en contacte amb ell o, si no, per a conèixer una mica més, que al final la tele mos acaba el temps, sempre mos queda alguna cosa més per explicar. Gràcies per haver-me la deixat. Jo tenia temor que es tombés, però he vist que no. No patisques. Dani, que vagi molt bé els entrenaments, no et lesiones aquí allà. Esperem que no. Que ens caligués molt i anirem. Ens farem ressò aquí a la tele a veure com va una mica i a veure si podem seguir estos dies i podem explicar a la gent. I ara què els sembla si sabem on està Amado? Volen saber de què mos parlarà el dia d'avui. Lo sona això d'aquestes floretes tan guapetes aquí en una vella? Pues això és colza. Lo sona la colza, què és? Pues sembla que hi ha algun camp aquí a les Terres de l'Ebre. Però bueno, si volen conèixer més detalls, hauran d'esperar després de la publicitat que tindrem la connexió amb el nostre company Amado. Per cert, he dit que l'esport protagonitza. Hem començat parlant d'enduro i ara continuarem parlant de rugby. I després acabarem fent màgia, una miqueta de màgia, per parlar amb MJ Il·lusionista. Però tot això vindrà després de la publicitat. De seguida tornem aquí a l'Estret de Magallanes. Fins ara. Bé, i com us diem, no estem fent la competència al programa de tot l'esport, però déu-n'hi-do, quants de temes tenim avui. Hem començat parlant de motocross, en este cas d'enduro, i ara continuem parlant de rugby, concretament del Taus Club de Rugby o Taus Amposta Club de Rugby. Tenim amb nosaltres el seu entrenador, que és Jordi Salvador. Què tal, com estàs? Benvingut a l'Estret de Magallanes. Molt bé, moltes gràcies. I tenim a dos grans jugadors perquè, déu-n'hi-do, han debutat en la selecció sub-14. Som Ferran González. Ferran, benvingut. Gràcies. I Vigo Abril. Vigo, també benvingut. Què tal? Moltes gràcies. Bé. Bé? Sí. Sí? Esteu nerviosos com abans d'un partit de rugby o no? O és diferent, això? Sí, s'està nerviós, però després quan comences a jugar ja te fiques la dinàmica del grup i tot bé. Molt bé, molt bé. M'alegro. Ara de seguida continuarem. Jordi, explica'm-nos una mica en quin moment està el rugby a les Terres de l'Ebre. Com tenim els Taus? Bueno, els Taus ara tornem a estar arrencant, per dir-ho d'alguna manera. Tornem a estar fent equips de totes les categories que podem, tant en femení com en masculí, escola. I més que res, també veterans, que també tenim un equip de veterans. Que és el que va néixer, no? Suposo que ara han evolucionat i s'han fet veterans el que en principi va néixer. Suposo que la pandèmia també va fer aturar tot el que són les lligues, els entrenaments, no sé si els heu pogut recuperar ara de forma habitual. Sí, sí, vam començar a entrenar al setembre en una nova normalitat, entre cometes, però teníem que anar complint uns paràmetres, fer proves, mirar temperatures, tindre grups bombolla... I encara costa lo del rugby, encara pensem, no sé, hi ha molta gent que pensa que el rugby és un esport perillós, que es pot fer mal jugant al rugby. A veure, jo el que penso és que dins del rugby la gent té una imatge molt violenta, que sempre hi ha molts de cops, però no és això, hi ha molt de respecte dins del rugby entre els jugadors, molta disciplina. Bueno, que m'expliquen una mica la seva experiència abans d'arribar a la sub-14. Ferran, tu com arribes al món del rugby? De cop i volta t'aixeques un dia i dius, vull jugar a rugby? No, jo vaig entrar per uns amics del col·le que van decidir, bueno, van parlar amb els mestres i van decidir fer com un mini-entreno allí al col·le i jo em vaig interessar en això. Molt bé, molt bé. I tu, Vigo? Pues jo, mon pare va ser el fundador dels Taus. I tant, son pare és Xavi Abril, per si algú no el coneix. I en tot això anava a veure els partits i al final vaig decidir apuntar-me. T'animava, t'agradava l'ambient de... Sí. Tenim alguns vídeos des de realització, si els voleu anar posant, és una mica per fer cues, per veure algun dels moments, perquè és una gravació que ens han passat els mateixos pares, en aquest cas dels xiquets, aquí veiem algun d'aquests llançaments. Què és el més difícil? Has d'agafar tècnica? Necessites unes condicions físiques especials per al rugby? Jo el que penso personalment és que dins del rugby un 60% és físic i l'altre 40% és tècnica. Perquè pots saber-ne molt, però si no estàs físicament preparat no aguantaràs. Perquè se necessita. Se necessita. Venien a entrenar tots els dies, molta constància per poder jugar a rugby. I necessites fondos de córrer? Explica'm-nos una mica... A veure, jo els entrenaments també els centro molt en una miqueta de resistència per guanyar velocitat, força i després més que res tècnica perquè no es faci mal a l'hora del partit. Bueno, i com arriba la possibilitat que aquests nois vagin a los Reus a jugar al campionat de Catalunya sub-14?
El Reus ens va cridar perquè van juntar els Xarcs i el Salou per fer un equip de l'escola, juntar l'escola, totes les categories que es poguessin. I el Reus va parlar amb el president i ens va dir si volíem anar i vam estar tramitant-ho tot i ara estem en ells, en el Salou i el Reus. I ho vas triar tu? Qui havia d'anar? No, anava per les edats. Molt bé. Per exemple, Ferran i Vigo eren sub-14, doncs com l'equip era de sub-14, doncs anaven ells. Molt bé. Ferran, què? Quan hi Vigo? Expliquem una mica com quan us van dir, bueno, va, anireu a jugar així... Pues, a principi del gener o per all, mos van dir, mos juntarem en Reus i farem 6 partits contra el Cornellà, contra els Cèrvols i contra els Químics. A casa els Reus, a casa... I allí vam començar a jugar. Ja, però normalment, Ferran, no és el vostre equip habitual de que jueu això? És fàcil arribar d'un altre equip i posar-te... integrar-te en un equip que no és el teu? Per a mi va ser molt més fàcil del que em pensava. Perquè el no jugar amb la gent que t'acostumes a entrenar, però... Bueno. Però hasta, no sé, no és lo fàcil, vull dir, cadascú ja sap, no? Quan jueu en el vostre equip habitual, ja sap la posició, ja sap com, a qui li ho ha de passar, com reaccionar a l'altre, però clar, quan arribes en un equip que tampoc no es coneixeu molt... Bueno, jo al principi de les posicions i tot això no ho sabia perquè mai he fet cap partit en què va ser el meu primer i va ser més fàcil aprendre practicant-ho que no parlant-ho. Molt bé, molt bé. Digo, alguna cosa així diferent que haguessis viscut tu, que no havies viscut en els taus i de cop i volta l'has allí? Pues que el primer partit, com érem nous i tot això, mos va costar, saps? Demanar la pilota i que me la passessin i tot això, però el segon i el tercer ja vam tindre la dinàmica i ja vam ser com un mes dels Reus. Molt bé. I va anar millor. Ja estàveu com a més integrats, sí. No? Perquè, clar, això, Jordi, com se fa... Se senten parlar molt, no? Potser més que el futbol, el rugby es parla de dir... Bueno, tot depèn, també. Depèn d'un estil, diguem, és el rugby, el futbol... Es depèn. Pel nord de Catalunya, per exemple, se sent més a parlar de tot això que per aquí baix. Per aquí és més futbol, bàsquet, handball... Bueno, però esteu allí, eh? Estem allí. I esteu creixent. Poquet a poquet. Los vas anar a veure? Sí, claro. I què? Com los vas veure? Home, el primer debut, jo també haig de dir que estava molt nerviós al veure'ls, però va ser complicat perquè encara mai no es coneixien, no havien entrenat mai junts, no sabien les posicions, el que abans comentaven, però molt bé el primer partit. Quines són les posicions que ocupen ells? Vale. Ferran ocupa de segona de melé i Vigo de flanker o de tres quarts. Me sap mal, però a mi és com si m'estigués parlant en xino, eh? No és fer res, però no, ni sí. Idea. Me sona algo, però no el posiciono. A veure, és que sense una imatge és molt complicat d'explicar-ho. La melé és quan els jugadors piten una falta, s'unixen i tenen que espentejar. Són tres davant, dos detrás i un detrás i dos als laterals. Ferran ocupa la segona i Vigo està als laterals de la melé. I la pilota, bueno, aquí mos heu portat una miqueta, no, de tot el material que utilitzeu, a part de la samarreta del Reus, que suposo que és la que us heu tingut que vestir, sí. No, en estos debuts, perquè habitualment porteu esta que avui porteu, l'oficial. És la mateixa, no? No passa res per canviar de color de samarreta o què? No. La pilota, què t'hi he dit en la pilota? Pues lo bot, que sobretot quan xutes i cau, no és com la de futbol, que saps que anirà recte... No, aquesta pot pegar una volta allí, després fa l'altra... Pot agafar un efecte diferent i sortir-te. I a vegades és difícil, però quan t'acostumbres ja ho vas pillant. I això de passar-ho així, també ho passeu, no, per dalt? No, és atrás, és a dir, fer el passe, agafes com un meló, com si fos la pilota. Home, jo ara, a veure, Vigo, agafa-la i passa-li-ho a ella. A mi no, perquè no sabré com agafar-la. Doncs agafes la pilota i fas així. Saps? I el passe sempre ha d'anar cap atrás, perquè si no te pitem falta. Vale, sempre no pot avançar cap endavant. Sí. Déu-n'hi-do. I la posició, la de sortida i tot això, és així cap atrás? També se surt cap atrás? No. No. Hi ha diferents maneres de... Tot depèn del que pitiguen. Normalment es toca així en el peu i ja està, i la passes. O sacar de fora, si és fora, o és la mele que he explicat abans, tot depèn. Molt bé, molt bé. Què més tenim aquí? No m'ho puc posar perquè tot just avui he anat a la peluqueria i m'han canviat el look i, claro, no lluiria massa, però això... Això, no? Això és un casco. Això serveix de protecció. No, que no me'l posaré, però ho provo així perquè vegi la gent endavant, no? Sí. És un casco per a protegir-te, per exemple, si caus o quan te plaquen, que caus i no et facis mal al cap.
I també a les amelers, perquè les orelles no té, saps? Però... En algun moment heu tingut així una caiguda complicada? Bueno, una caiguda d'estès que us haguem fet això, un plaque o una placa d'estès i que us hagués sentat de dir, ai, mare, si m'he fet mal? Més caiguda, cops, saps? Un dia, el primer partit, vaig anar contra un molt més gran que jo i m'ha pegat un cop que m'ha enviat molt a lluny. I... Te va desplaçar una miqueta. Sí. I tu, Ferran? Jo, sobretot, el primer dia que m'han placat al partit, pues, vaig estar 5 segons que no em podia moure en terra. Vull dir que tampoc no tenies clar, no?, el que havia passat. No. A part, era un que em traia dos caps i no pareixia que tingués 13 anys. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I aquí tenim un altre, no?, a veure si m'obriu. Vigo, tu m'has de fer de secretària, amb aquest pitjor. Això és un vocal? Bueno, no sé si ho estan mirant. Bueno, si ho poses de cara a la càmera, en algun moment et donat ho faran. Això seria... No, no és per a dormir, això no és per a agitar-nos per la nit. No. És un vocal que serveix per a protegir-te les dents. És per a que no us mosseguésseu vosaltres, no?, o en algun moment donat. Molt bé, ara si el deixes... Pareixen els dents de Dràcula, no és per res, però no? Fan l'efecte així de drens. A veure, posa-te-ho. Perquè són les... Li ho fem posar perquè són les d'ella, molt bé. I llavors tu pots fer força, no?, en qualsevol moment donat a... No el podem fer parlar. Si porta el vocal no es pot fer parlar. Jordi, hem de tindre unes condicions físiques especials. La gent potser ara el que ens està veient de dir, home, és que això del rugby potser m'agradaria, no ho sé, se pot vindre a provar. Sí. Explica'm-nos una mica com... Bueno, en dimarts i en dijous entrenem el primer equip i part del femení, a partir de les 7:30 a les 9:15. I en dilluns i en dimecres, de 6:45 a 7:30, entrenarem l'escola. Molt bé. I esteu ubicats... A la pista d'atletisme d'Amposta. A la pista d'atletisme d'Amposta. Si algú s'anima, a més, tenen diferents categories, algú podria entrar encara als sèniors i a les dones? Sí, sí, sí. No hi ha problema, no? Són tots benvinguts. Són tots benvinguts. Si algú s'anima i té ganes o de portar els xiquets o xiquetes, és així? Sí, sí, sí. En qualsevol moment donat poden fer cap, poden buscar i poden demanar més informació sobre els taus d'Amposta, club de rugbi, i provar aquest esport que ens ha agradat. Quan és la pròxima competició d'això del sub-14? La setmana que ve, dissabte, diumenge, per a l'hora. Esteu preparats? Esteu preparats? Sí. Sí? Estan preparats? Estan preparadíssims. Estan molt preparats? M'alegro, m'alegro. Doncs molt bé. Vigo, Ferran, gràcies per haver vingut. Felicitats per l'experiència. Continua endavant. Jo què sé, potser d'aquí uns anys us torno a entrevistar, que ja sou, bueno, els grans jugadors de rugby. Jordi, tu, a part d'entrenar, també jugues? També jugo. I què? Bé. Aneu bé, l'equip? Sí, anem bé, anem bé. Sí? Bon resultat? Bon resultat. Vale, m'alegro. Doncs gràcies per haver vingut els tres. Si els sembla, continuem i en tant d'anar ara, com sempre, a connectar en Amado, a veure què mos presenta avui. L'Osona, un producte que es diu colza, no? L'Osona per un oli famós de colza, doncs sembla que aquí a les Terres de l'Ebre hi ha algun que hi ha altre camp de colza. No ho sabien? Ara de seguida mos ho explica Amado. Amado, explica'm-nos una mica on t'està situat i este camp de colza, no? En este cas, que... Hola, com estàs? Bé? Bé, doncs mira on t'estic avui, a un camp de colza, aquí al Baix Ebre. I tu em diràs, què m'estàs contant? Sí, sí, fixa't aquesta planteta i fixa't aquestes floretes que hi ha ara mateix en aquest camp. Lluïsa, això és un camp de colza. Què és la colza? La colza és una planta que s'utilitza sobretot per a fer oli, oli de consum i també olis laxants. I també és molt bona per al ferratge dels animals. Avui, en aquest camp, n'hem trobat moltíssimes. És un camp que abans hi havia blat i ara ha creixut aquesta planta, la colza, que és originària de pertot, perquè està a Europa, està als Estats Units i també està a la Índia. El màxim productor de colza és Estats Units, i el segon, Canadà, i el tercer, França, aquí a Europa. Després ja vindria una producció molt forta també a la Índia i als països asiàtics. Aquesta planteta que la veiem tan bonica també és un gran paradís per a les abelles. Sí, perquè ara totalment està florida, ara té el seu pol·len i les abelles que han vist avui per aquí i els abellots, mira que per aquí n'hi ha una, doncs és la veritat que un paradís
per a aquests animals, que també ens alegra veure pues, aquestes abelles i aquests abejorros aquí fent-se la seva, pues, per a fer la seva mel. Pues ja veus, un camp preciós, la flor de color groc, ben lluenta. Avui, la veritat que ha fet una mica de sol quan hem arribat, però ara s'ha tapat una miqueta i potser no li dona aquell color tan bonic que té la colza. Repeteixo, oli per a consum, també oli per als laxants i també, com no, per al ferratge dels animals, que és molt típic, en tenim moltíssims aquí a les Terres de l'Ebre. Jo ja avui t'he dit en aquesta connexió, en aquestes plantes, com és la colza, una planta vulgar i que la podeu trobar per tot arreu perquè aquí també podem presumir d'ella. Fins una altra! Submergeix-te al paradís on la bellesa no té límits. Al cor del Delta de l'Ebre. Descobreix, sent, viu. Un privilegiat entorn conegut pel seu exquisit arròs de denominació d'origen. El paratge on la paraula gastronomia és elevada a la seva màxima expressió. Mar, arròs, delta... Prepara't. Allibera els teus sentits i deixa't portar. Descobreix un nou món de sabors. Delecta't amb els millors productes d'aquesta terra i experimenta el nivell superior de la cuina tradicional. Gaudeix, assaboreix, enamora't. Restaurant Arrosseria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Lo vam tindre a principi d'any anunciant-nos que s'havia d'estrenar el seu espectacle Dream, però clar, tot això de la pandèmia, les noves, se va tallar tot. Però ara sí, eh? Sembla que hi ha nova data i serà el 12 de juny. Espectacle Dream de qui? Doncs de MJ Il·lusionista, que mos torna a visitar aquí l'Estret de Magallanes. Què tal, com estem? Benvingut. Hola, o ben tornat, en este cas. Moltes gràcies per esta gran rebuda. Amb moltes ganes ja de poder estrenar d'una vegada ja l'espectacle. Home, déu-n'hi-do l'entrenat que l'hauràs tu tingut ja durant tot aquest temps. Ja el més que ha entrenat i més que ha assajat. El 12 de juny, com dius tu, l'estrenem. Espero que de moment la venda d'entrades va molt bé, ja hi ha un 50% venut. Si algú les vol trobar, pàgina web www.il·lusionistamj.com. Molt bé, perquè allí... I per res, amb moltes ganes de tornar-te a veure, Lluïsa, perquè m'ho vaig passar molt bé. L'última vegada va ser l'especial de Nadal i això... Sé que em vaig portar una mica mal amb els gabinets, les espades, però avui he vingut més relaxadet, eh? Home, jo m'han fet amor perquè te farà algun truc i dic, ui, mare, a veure, no és per res, MJ, però he tingut un momentet de dir, surto o no surto? Una mica de dubtar, no? I tant. Doncs pues no, avui farem alguna cosa més clàssic i farem alguna cosa de cartes, si vale, te pareix. Sí, me sembla molt bé. A més, si el seguiu a través d'Instagram, sempre està penjant coses. Sí, una de les coses que vaig fer era, ja que desgraciadament tenia que aplaçar l'espectacle, i he intentat crear contingut digital i cada setmana anar penjant reels, TikToks, etc. i vídeos fent màgia per a que la gent no perdi el contacte de la màgia. Jo no sé si és veritat o no, l'he vist en una botella que la calenta, li posa alcohol i li entra una clau. Però no, ho podem buscar al TikTok o si no us ho busquem a Instagram. I tant. Bueno. Doncs mira, Lluïsa, barrejarem una mica primer que res. Molt bé, que per cert porta les ungles més boniques que jo i a més les porta... Moltes gràcies. Perquè, no, per res, perquè no les porto pintades. Un poco Rosalía tra-tra, eh? Home, Déu-n'hi-do, però bueno, molt però xules. Però puc fer vida normal, de moment. Sí, ja veig que te mous bé en aquestes ungles. No, i tant. Ah, quan vulgues, Lluïsa, dis-me para. Para. Aquí? Sí. Vale, llavors quina carta vols, esta o esta? Esta l'endevinarem antes. Doncs pues esta de baix. Ho farem una miqueta més difícil. No ha colat. Agafa-la, mira-la. I si vols ensenyar la càmera i això, ja no miro. Jo estic aquí d'esqueretes, que no miro. Trobo que és ideal per a mi, eh? Sí? Sí. No he vist res. Sense ulleres ni res, no m'he vist molt bé els monitors. Posa-la en tu vulgues aquí. A veure si no me'n recordo de quina carta he demanat. Sí, és broma. No, si no els telespectadors, segur que des de casa se l'enteraran bé. Barrejarem una mica. I Lluïsa, si tu vols mesclar també, mescla tu. Home, no ho faig tan bonic com tu, soc més tradicional bueno, en el mètode de mesclar, pràctica, però... Tot.
però bueno... Però tampoc se't dona tan malament, no, he vist una miqueta gent de peor. Les cartes m'agraden, però ja et dic, no arribo a tant de professionalitat. I ara, des d'on estàs tu, obriràs la baralla així i vull que la tirigues contra aquí. Però us escamparà tot, eh? Ja, després tocarà recollir-ho. I no m'ho carregaré, això? No, tranquil·la. Sí, i a la de tres, apunta aquí i tens que tirar contra aquí, vale? Una, dos i... tres. Espereu-vos un moment, perquè aquí esta s'ha quedat enganxadeta aquí, però... Però... Aquí dins, Lluïsa s'ha quedat una carta. Ai, mare. Les altres han caigut. Ja, una mica. Després tocarà recollir. Lo siento, producció. Vale, traurem això una miqueta d'aquí, que està una miqueta anclat. I ara espero que te'n recordes bé de la carta. Sí, me'n recordo. Vosaltres us en recordeu? Espero que sí, eh? Sí, des de casa també se'n recordaran que l'hem enfocat bé. Lluïsa, quina carta era? Era el rei de cors. I quina carta hi ha aquí? Oh! Lo rei de cors, aquí, a la aquí? Número 2, per favor. Aquí, a la número 2. Lo rei de cors, la mateixa carta. Molt bé. I Lluïsa, si la vols traure d'aquí, pots comprovar que estava dins, eh? Sí. I pots comprovar que... Sí, entre... Sí. No sé com ho fa, però ho ha fet màgia realment. Déu-n'hi-do. Aplaudiments, eh? Molt bé. Què més? Ah, de màgia avui, de moment, ja està, però el 12 de juny me podran trobar i si algú vol... Has canviat alguna cosa, MJ, del que ens vas explicar? Has anat, perquè, no sé, després de tant de temps, de dir, pues, bueno, ara tens clar com ha de ser l'espectacle? Sí, tinc molt clar de la manera que està enfocada i de la manera que està creat. Molta música, ball, grans efectes, com no amb Abril Turón, que la vam tindre aquí quan vaig vindre a presentar l'espectacle. I després, si algú vol contactar amb mi per a fer màgia, qualsevol event i això, justament ara vaig anar al Poble de Roquetes a fer màgia també per a nens, per als xiquets de P3 i això. Molt bé. I també s'han posat contactes d'altres col·legis, que d'una manera o altra m'alegra que el món de l'educació aposti per mi en la imatge que porto i de la manera que reivindico les ungles, el maquillatge i això, que no tenen gènere. I inclús en els nens este dia, per exemple, les Roquetes van ser molt monos, perquè van preguntar per les ungles i això, i hi havia un que em va vindre i em va dir, ai, mira, jo les porto com tu, que les portava pintades i això. Són coses que m'agraden molt, la veritat. Bueno, doncs estàs, com aquell qui diu, estàs fent moure la màgia a través de les Terres de l'Ebre. Estem esperant en candeletes el dia 12 de juny, aquesta estrena de Dream, que havia d'haver sigut fa uns mesos, però que Déu-n'hi-do, que li sortirà tot perfecte perquè ho tindrà tant i tant i tant repassat. I tant repassat i assajat. Però que MJ continua i s'ofereix per a totes aquelles coses. Jo què sé, tenen un compromís, tenen alguna cosa, volen màgia, doncs una miqueta de màgia. A través de les xarxes socials, també m'agrada molt tots els vídeos que has anat penjant, perquè així, d'aquesta manera, també mos fas passar un bon ratet. Entrades, ja ho sabem, ja a la venda. Estem al 50%, no s'encantiguin tots aquells que vulguin anar. En este cas, busquen MJ Il·lusionista. Alguna cosa més que vulguis dir? I veurem tratges, i veurem... Sí, el vestuari no és sempre el mateix, això està claríssim. Cada vegada ja saps que porto una jaqueteta. Avui he tirat per una cosa més sòbria. Sí, avui trobo que m'he vingut discret, però bueno... Avui vinc amb les ombreres d'aquí. Però que trobo que no... Avui anem molt aconjuntats, eh? Si ho arribo a saber, porto la caixa per a tallar-te i m'hagués fet tot de part. No, però no pot ser. A la pròxima, Lluïsa. No, perquè encara no me'n fio, no? Encara no me'n fio d'aquestes coses. Que em facis alguna cosa d'això, vale, però no. Després de l'experiència de Nadal, no me'n fio. Però bueno, gràcies per haver vingut. A vosaltres. Te veurem el dia 12. Un plaer, ja sabeu que si qualsevol dia em necessiteu, aquí estaré. Home, ja ho saps també que te farem vindre. Però de moment ja ho sabem, dia 12 de juny estrena a l'Orfeo d'Ulldecona, Dream, aquest espectacle de MJ Il·lusionista. El busquen i a partir d'allí poden adquirir les entrades i el poden seguir a través de les xarxes socials, que ja veuen que s'ho passaran superbé. Gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, Lluïsa. I així d'aquesta manera, nosaltres ja hem de posar punt i final al programa del dia d'avui. Com sempre, ja saben, la programació de qualitat i sobretot de proximitat de Quilòmetre Zero, allò que no us contarà ningú, només us ho contarem aquí, a Canal Terres de l'Ebre. Que vagi molt bé. Adéu-siau.